I més qüestions que abordem tot seguit al Fet a Mida. Canviem de terç absolutament. Sí, tot seguit els volem parlar d'una pràctica d'habitacional, d'habitatge, molt estesa a Europa però poc coneguda a casa nostra. Ens referim al cohabitatge. El cohabitatge és en aquest sentit, una forma de comunitat de vivendes en la qual els inquilins no són ni propietaris ni arrendadors, i això, a més, els permet, per exemple, doncs, gaudir d'uns preus inferiors als de mercat i al mateix temps també gaudir d'aquell mateix immoble durant un llarg període de temps. De fet, hi ha uns quants projectes de cohabitatge al nostre país, una trentena, que això vol dir traduït a nombre d'habitatges, a pisos, per dir-ho així, que hi ha més de mig miler de pisos d'habitatges en aquest model de cohabitatge. Per explicar-ho tot una miqueta més, l'hem fet nostra, aquesta paraula. És la nostra paraula del dia, que la veritat és que parla per si sola. Cohabitatge, el que implica és habitar en comú, per tant, fer vida comuna. Espais, això sí, privats, però en aquest cas amb una sèrie d'altres espais compartits. Com que jo no sóc l'experta en la matèria, en tot cas, anem a analitzar-ho i anem a saber una miqueta més de què implica viure o com viure en aquest tipus d'habitatges, que no implica ni la compra ni el lloguer. Lo siguiente, per dir-ho així, i ho analitzarem tot seguit amb les persones que ens acompanyen aquí a la taula. José Tellez, què tal? Molt bona tarda. Bona tarda. Gràcies per ser el Fet a Mida. Ell és tècnic de comunicació de Sostre Cívic, una entitat que va néixer doncs, ja fa ben bé una dècada, gairebé 12 anys, i en aquest cas és una cooperativa d'usuaris que té com a objectiu això, promoure aquest estil d'habitatge compartit. Ara ho explicarem perquè tothom ens entenguem. No és que tothom visqui conjuntament, sí que comparteixen, però amb els seus espais també individualitzats. M'explico fatal, per això l'hem portat al José, perquè ens ho expliqui molt millor. I la Cristina Sanz, què tal, Cristina? Molt a gust. Com ho diríem? Futura cohabitant, per dir-ho així? En realitat... Amb voluntat de? Perquè estàs a punt d'entrar en un cohabitatge, precisament. Tot i que tu ja fa temps que dones suport a aquest model d'habitatge i ara també ens en parlaràs des del teu punt de vista. José, sisplau, explica'ns molt millor què és el cohabitatge. No és compra, no és lloguer, què és? Doncs és una alternativa per accedir a l'habitatge, no només més assequible, bueno, de fet és més assequible perquè no hi ha ànim de lucre. Això és un model d'habitatge que s'impulsa des de l'economia social i solidària d'aquest país, emmirallant-se, com dèieu, no? amb altres models a Europa, i no només a Europa, també a Uruguai i a Nord-Amèrica també fa molts anys que s'està impulsant. I que és això, el no haver-hi lucre, sinó... Entenem una altra manera de l'habitatge, l'entenem d'una altra manera, l'entenem com a ús, no? Com a un bé a utilitzar, a viure, i no com a un bé de mercat, no? I això vol dir que les persones que hi viuen en aquests projectes, la Cristina ben aviat, ara ho explicarà ella mateixa, doncs són sòcies d'una cooperativa i, per tant, com a no són sòcies individualment de la seva habitatge, sinó que són propietàries col·lectivament, no? Com a membres de la cooperativa. Ningú és propietat de res, però tot pertany a tothom. Individualment no, individualment. Com a col·lectiu sí. Sempre hi ha d'haver una cooperativa al darrere, una organització que hi doni suport? Sí. Sostre Cívic som l'única cooperativa que impulsa diferents projectes, no? Hi ha altres cooperatives d'habitatge que el mateix edifici és d'una cooperativa i després doncs, poden fer feina d'enxarxament o no, això tal com vulguin, no? Però Sostre Cívic som una entitat que alberga diferents cooperatives, per dir-ho d'alguna manera, en el seu conjunt. Actualment som més de 1.000 persones sòcies i ja tenim 12, estem desenvolupant 12 projectes i tenim 5 projectes que ja estan en convivència, aviat seran 6. Cristina, tu ja fa temps que dones suport a Sostre Cívic, però encara no cohabites, per dir-ho així. Ben aviat, si tot va bé, en poques setmanes, no? Sóc el que se'n diu una sòcia expectant. Hi ha diferents noms per als socis, tipologies, i quan estàs dins d'un projecte però encara no has començat a conviure, tenim aquest nom de soci expectant perquè estem a l'expectativa per entrar a viure, no? En certa manera, una mena de llista d'espera, per dir-ho així. Sí, de fet, tots els projectes que impulsen tenen llista d'espera, però ella, a més de soci expectant, és soci d'un projecte. Sí, d'un grup impulsor, no? Efectivament, és a dir, un cop ja estàs dins del que és efectivament un grup impulsor, i aquest grup impulsor, en el meu cas, que el projecte es diu Cirerers, estem a Roquetes, al barri de Roquetes a Barcelona, comencem a treballar en xarxa, comencem a treballar les unitats de convivència que anirem a viure allà i comencem a organitzar
la vida en comú, tot, des de quins espais comuns tindrem, com ens relacionarem, com ens organitzarem, etc, etc. I tot això es fa d'una forma, no faré servir ben bé el terme assembleari, però de fet es fan assemblees, vull dir que és la base, però sí en el sentit aquest de trobar consens. És a dir, de fet el concepte és aquest, consensuar. Totes les decisions han de ser consensuades i s'han de prendre en comú. I aquesta és la gran tasca. És a dir, el que diguem en parella, no? en la convivència, doncs aquí és en gran. És la comunitat que ha d'aprendre a conviure d'una forma absoluta en tots els àmbits. Però en aquest cas no sé si hi ha algun tipus de càrrecs, d'algú preval per sobre d'altres, no. De fet, tothom està al mateix nivell, és molt horitzontal l'organització, entenc. Sí, de fet, una altra cosa és que a nivell de cooperativa, etc., sí que una cooperativa i una associació sempre han d'haver-hi càrrecs. Una cosa és que hi hagin aquests càrrecs, però l'altra és que nosaltres a nivell organitzatiu sempre diem que no. És a dir, que encara que hi hagi d'haver-hi dins de la Junta algú que estigui, hi ha un Consell Rector, etc. Sí, una cosa és la forma obligatòria que obliguen els estatuts, per entendre'ns, però l'altra és com ens organitzem realment. A l'hora d'organitzar-se no hi ha ningú mai a les reunions. Tots els vots tenen exactament el mateix valor i sobretot ja no és un tema de vots, és un tema de, com dic, de consens. En realitat, a vegades doncs, tothom ha de cedir i aquest aprendre a cedir, aquest és el més important. Doncs mira, aturem un moment la conversa, anem a fer una pausa molt petita perquè encara tinc moltes preguntes per fer sobre això del cohabitatge, com per exemple, què s'ha de fer? S'ha de comprar un edifici? Com funciona això? Com es busca el lloc i com es troba? Ara en parlem, fins ara. Seguim el Fet a Mida i seguim parlant del cohabitatge, d'aquest model alternatiu de vivenda que implica no comprar, que implica no llogar, que és un altre model que pot facilitar molt la vida, sobretot en determinats espais, determinades ciutats on llogar o comprar és pràcticament impossible per la majoria. I un bon exemple és la ciutat de Barcelona, tots ho sabem, la gentrificació que s'ha generat a la capital catalana de molta gent que no pot assumir els preus que hi ha a la ciutat, que acaben marxant fora, però sí que és cert que el cohabitatge és possible aquí a la ciutat de Barcelona i anem a veure un exemple. Tenim a la nostra companya, a la Clara Fernández, precisament amb un d'aquests pisos de cohabitatge i acompanyada d'una persona que està cohabitant en aquest cas. Clara, què tal? Molt bona tarda. Bona tarda, nosaltres som a casa de la Xus Esquerra, una de les moltes usuàries i usuaris que ja fan ús d'aquesta modalitat d'habitatge. És un model alternatiu a l'actual, però que ha vingut a Barcelona per quedar-se. Ella és la Xus Esquerra. Bona tarda, Xus. Bona tarda. Ja fa 3 anys i mig que viu aquí. Per què vas prendre la decisió de venir aquí a viure? Bueno, la decisió no és que l'hagués decidit, bueno, us ho explicaré en castellà perquè encara em costa una miqueta el català, disculpeu. La decisió fue porque yo ya tenía idea de cambiarme porque me habían subido muchísimo el alquiler. Yo vivía en el Eixample, ¿no? Y me subieron el alquiler muchísimo. Entonces, a través de la fundación, de la presidenta, me enteré de la cooperativa porque tenía mucha amistad con el presidente también de la cooperativa Sostra Civic. Y nada, y hablé con él. Y bueno, me explicó y me encantó, porque yo el sistema cooperativista, no solo en el ámbito de la vivienda, sino en todos los ámbitos, es un sistema que creo mucho, ¿no? Y bueno, pues me encantó, me apunté enseguida de socia, entonces empezamos el proceso. Esto piensa que estas viviendas estaban ocupadas por ocupas, ¿no? O sea que estaba todo muy mal, ¿no? Entonces el ayuntamiento pues tardó un poquito porque hubo cambios de gobierno en todo este proceso, o sea que tardamos unos 5 años, pero los aprovechamos para diseñar cada una de nosotras, somos 5 chicas aquí, en el edificio, y aprovechamos que nos daban la opción de poder decidir cómo nos gustaría. Claro. Entonces yo siempre había tenido la ilusión de tener una cocina, que bueno, me imagino que ahora la veréis, una cocina que conectara con la salita. Casi vale. Cuando vienen amigos y todo, pues puedes compartir muy bien, ¿no? Y Chus,
T'ha canviat molt la vida des de que has vingut a viure aquí, en aquest pis de cohabitatge? Bueno, m'ha canviat al 1000%, al 1000%, perquè en principi tinc una tranquil·litat increïble. Pensa que nosotros tenemos derecho al uso durante 75 años. Yo tengo 65. Y claro, esta oportunidad para mí ha sido un regalo, ¿no? Porque ¿qué hubiese hecho? Me subí en el piso ya, en el otro que vivía, 1.200 euros. Yo es imposible. Yo ya cobro la jubilación aunque esté trabajando de voluntaria en una fundación, ¿no? ¿Y cómo son las teves companyes? Mira, eso es otro regalito, ¿no? Somos cinco chicas, pues cinco princesas siempre digo yo, ¿no? Cinco chicas, que algunas ya tienen su pareja y todo, y bueno, hay una relación genial, sobre todo ahora con el coronavirus. A mí me han ayudado mucho, ¿no? Porque tenía a mi mamá, que era de alto riesgo, no podía salir para no contaminarme, y como tenemos el ascensor que da dentro de casa, que eso es perfecto, es una comodidad, pues me mandaban todas las cosas. ¿Qué te compramos? ¿El pan, la leche, el no sé qué? Me lo ponían en el ascensor con la etiquetita, yo les mandaba el dinero en el ascensor y bueno, genial. Y si estamos enfermas, igual nos cuidamos mucho las unas a las otras. En fin, que esto también es un regalo para la gente que vivimos solas, ¿no? Llavors, Xus, ¿tú recomanarías que la gent vingués a viure en aquest model d'habitatge? Mira, yo lo aconsejaría muchísimo porque tienes mucha tranquilidad. Tú sabes que de aquí no te van a echar. Tú sabes que tienes un periodo de tiempo larguísimo, ¿sabes? Estás con personas que ya has conocido previamente y has visto que podéis empatizar. Cada una, claro, somos como somos, pero que nos llevamos muy bien, ¿no? Y entonces, claro, esto es genial. Sobre todo para la gente joven y para la gente mayor también, de no tener que ir a una residencia, que de hecho aquí en la cooperativa ya han hecho un edificio también de esto, es genial para la gente mayor porque se hacen compañía, tienen zonas comunes. Moltes gràcies, Xus, per obrir-nos les portes de casa teva. De res. Com veieu, els usuaris viuen en espais dignes i amb companys amb qui comparteixen interessos i jo diria que després d'haver conegut a la Xus i a la seva experiència, podem dir que de moment està sent tot un èxit. Doncs la veritat és que escoltant-la tot ho fa pensar que sí. Gràcies, Clara, que vagi molt bé i molt bona tarda. Doncs aquí tenim un exemple de cohabitatge, aquest edifici, 5 persones, però ara bé, jo em remeto a la pregunta que he deixat en l'aire abans de la pausa i és... Però com s'aconsegueixen aquests espais? S'han de comprar? S'ha de fer una inversió inicial? Que comprar un edifici a Barcelona és caríssim. Com funciona això? Hi ha diferents maneres, diferents i infinites. No? Lo normal seria, o sigui, de fet nosaltres tenim alguns projectes que hem anat al mercat, hem trobat una oportunitat assequible i unes persones que poden pagar el que val, el sòl o l'edifici a rehabilitar i l'hem comprat directament. A vegades hem trobat fórmules per fer títols participatius, hem fet de banc, no? Perquè la gent, no? En comptes de tenir els estalvis en un banc, es posi a la cooperativa perquè així ens ajudi a comprar-lo. I després, per aconseguir l'assequibilitat també, perquè després s'ha de rehabilitar i s'ha de construir, i això val molts diners, hem d'anar a demanar sempre un préstec bancari a la banca ètica i cooperativa, per ideologia política també, però també perquè la banca convencional no ens dona crèdit. La banca crèdit, convencional no... potser surt una mica del projecte cooperatiu l'especulació que vosaltres voleu evitar. Exacte, no creuen en aquest model, no? I per tant nosaltres sempre que demanem un crèdit bancari ho fem amb Fiare, ho fem amb Triodos, amb COP57 i amb, també amb finançament públic, amb l'Institut Català de Finances, etcètera, no? I llavors, a vegades, perquè sortim més assequible, doncs anem també a les administracions que volen impulsar aquest projecte per a que ens cedeixin habitatges a rehabilitar, que és el cas de Princesa, que és un edifici de l'Ajuntament de Barcelona, que de fet és el primer de la cooperativa i el primer que es va fer a Barcelona, ciutat, i també a vegades ens han cedit solars perquè nosaltres construïm l'edifici, que és el cas de Cirerers. Per tant, en principi, que ningú es pensi que és un model d'habitatge gratuït. No és el cas. S'han de fer una sèrie de pagaments, per dir-ho així, segurament a un preu bastant més just a la realitat de la butxaca de les persones que no com està ara mateix al mercat immobiliari. Què s'ha de pagar? Sí, resumim molt, i ara que la Cristina s'expliqui el Cirerers, s'ha de fer una aportació inicial per a poder fer front al crèdit bancari,
com l'entrada, diguem-ne. La diferència amb qualsevol, amb una hipoteca o amb una entrada habitual, és que funciona com si fos una fiança. Què vol dir? Que tu, quan deixes el projecte, aquests diners es retornen íntegrament. I si traspasses, doncs és heretable pels teus hereus. I després has de pagar una quota mensual, que una part és per retornar el crèdit, no? Emplaçaments, diguem-ne, i després per pagar el subministrament i les despeses habituals d'un habitatge, no? Aquestes quantitats com són? Depèn molt del projecte. Cirerès i Princesa, el cas de la Xus, doncs van ser unes quantitats de 9.000, 10.000 euros, perquè era una rehabilitació i era molt barat, no? En el cas de Cirerès, doncs són molt més diners perquè és una construcció d'un edifici sencer. Però el que és molt assequible en tots els casos és sempre la quota mensual. Princesa, que està al carrer Princesa a Barcelona, en ple centre turístic de la ciutat, doncs les quotes amb els subministraments inclosos estem parlant de 450-500 euros. Res a veure amb els preus que s'estan pagant a la ciutat de Barcelona i a moltes altres ciutats. Correcte, i a més aquesta quota serà durant un temps, durant uns 30 anys, que es paga el crèdit. Després del crèdit, o sigui, aquesta quota mai augmentarà. En tot cas, quan es pagui el crèdit, es reduirà, perquè ja només es quedarà per pagar el manteniment i els subministraments, no? Per tant, és una quota que en cap cas pujarà, sinó que al contrari, un cop es pagui el crèdit bancari a COP57, que en el cas de que és una banca cooperativa, que és el cas de qui va posar el finançament per Princesa, doncs aquesta quota baixarà dràsticament. En aquest cas, Cristina, vosaltres és un altre model, no és rehabilitació, és construcció, la qual cosa segurament encareix tot molt, però no sé si al nivell de la compra d'un pis o d'un edifici, no. En aquest cas, evidentment. Hi ha pros i contres, però que es poden assumir. La primera cosa és, efectivament, nosaltres teníem un sòl, un terra, no? I veníem primer això d'un concurs municipal que en aquest cas Sostre Cívic va guanyar, i amb un grup pioner d'inici, de gent que estava en el projecte, que jo no hi era en aquell cas, jo vaig venir més tard, i que bé, a partir de guanyar el concurs, el que fa és construir una idea. En aquest cas, construir un edifici amb fusta. És la primera característica diferent. Fins fa molt poc érem l'edifici més alt en fusta de l'Estat. Continua sent. Sí, però aviat deixarà de ser-ho. En el sentit de per què es fa això? Doncs per també un tema ideològic, d'ideologia política, la sostenibilitat... Fusta per un altre tipus de construcció. Exacte, és a dir, hi ha una sèrie d'elements. Evidentment, això té un cost. I el cost, com diem, en el nostre cas implicava demanar uns diners, en aquest cas a FIARE, que és una altra de les entitats ètiques que presten diners per projectes d'aquest tipus. Amb una mancança, és a dir, 2 anys en què no hem de pagar el préstec. De fet, començarem a pagar-lo a partir del mes d'abril. Si no vaig errada, crec que és el mes d'abril. Llavors, què fan? Cedir-nos aquests diners, que són uns diners, efectivament, i com deia ell, hi ha una part que és aquest capital social que és retornable. I per què és retornable? Perquè si tu mai deixes el teu espai privat, ve algú a darrere que posarà aquests diners. És a dir, aquest capital social sempre està allà. El forat que tu deixes l'ha d'omplir un altre. Exacte. D'acord. Per tant, tu quan marxes recuperes, diguem, aquesta part. No és que sigui un plus, no, és aquesta la idea. I efectivament és més alt perquè precisament s'ha de construir, a diferència del cas de Princesa. Cada projecte té les seves coses. Projectes com ara, que per exemple Olesa comença també un projecte, té també la seva idiosincràsia i com a tal tindrà les seves necessitats diferenciades. I com diu, doncs sí, té uns pros molt importants, com és el fet de 75 anys per endavant a l'hora de viure-hi, com explicava la Xus, que fan que, evidentment, tu et plantegis si això t'afavoreix o no t'afavoreix. I després, evidentment, aquesta aportació que hem de fer mensual, que va, com deia, per estaments, hi ha el fet de retornar els diners, que després, al cap d'uns anys, serà menys, és el que dèiem, mai et pujarà la quota, si de cas et baixarà. Si també nosaltres en la nostra casa Cirerès hi ha una quota, per exemple, de solidaritat. És a dir, anirem posant uns diners, anirem fent una bossa de diners, perquè si mai alguna de les unitats econòmiques, unitats familiars, perdó, de convivència, necessita
una certa ajuda doncs pugui tirar endavant. És a dir, hi ha una sèrie d'elements que ho fan solidari, ho fan comunitari, com deia, i és aquesta la idea. Quedem-nos amb el concepte comunitari, perquè potser és el que molta gent més li sobta. De fet, home, conviure amb altres persones que no necessàriament s'han de conèixer, compartir espais, perquè aquí ens hem estat fixant molt amb els espais privats, però també hi ha espais comuns, per tant, que fan que aquests pisos en realitat no siguin només el pis, sinó que hi ha altres espais compartits. Clar, tot això com s'organitza perquè no hi hagi problemes, no hi hagi conflictes, la sang no arribi al riu, si hi ha algun problema, ja sabem com són les comunitats. Vull dir, no hem de, ens hem de treure una mica la idea de la comunitat de veïns típica, no és ben bé això, no? No té no res a veure. No és una comunitat de no veïns. No té res a veure. És un projecte cooperatiu. I de fet per això he fet una mica la falca de... Hem construït des de zero i ho ha construït des de la perspectiva de les persones que van començar el projecte i s'ha anat... El mateix edifici s'ha anat plantejant a partir de les idees dels propi, de les pròpies persones que hi anirien a viure. I això és molt important perquè els espais comuns, també els privats, s'han plantejat a partir de com volíem les persones que hi anirem a viure, com volíem que fos aquest espai. I aquest espai està molt pensat. I tenim la sort que també l'equip, en aquest cas la constructiva, que és l'equip que ens ha ajudat a fer tot aquest camí, ha sabut entendre i agafar les idees que com a comunitat volíem. No? Això fa que els pisos van de 40 aproximadament a 65 metres quadrats, hi ha diferents tipologies, però tenim, no arriba però gairebé, 800 metres quadrats d'espais comunitaris. És a dir, en realitat vivim més la part comunitària i tenim un espai privat, lògicament, que es necessita. Però aquest espai privat és precisament per les coses més privadetes. Deixeu-me que introdueixi un altre aspecte que a mi m'ha semblat molt bona proposta, sobretot aquest cohabitatge pensat per la gent gran, el cohabitatge sènior. Estimada gent jove, de vegades pot semblar que el camí és llarg, però si us dic la veritat, és molt més llarg del que sembla. Un dia, sense adonar-te, seràs una persona gran i també veuràs que, si segueixes mirant enrere, perdràs tot el que queda per davant. I al final descobreixes que fer-se gran és un temazo. Per tant, és una altra proposta, home, aquí portada potser a l'extrem, però que el cohabitatge pot ser una bona solució també per persones grans, persones que estiguin soles i persones que potser el fet de conviure amb aquesta comunitat també els hi suposi un benefici a tots els nivells. Sí, de fet, la diferència... Aquest... Potser no aquests nivells, aquest bueno, també està molt bé, no, que s'ho passin molt bé. Això escolta, fantàstic, sí, sí. Un spot que hem fet amb llenguatge publicitari, sí. Per tant, tot una miqueta sí, més sí, exagerat, sí. Ni les persones grans soles estan dramàtic, no? ni estaran de festa contínuament en l'habitatge cooperatiu. Però la idea del cohabitatge sènior, a diferència potser del cohabitatge intergeneracional, és que, a banda dels espais comunitaris, de l'espai privat i tot això, hi ha una sèrie de serveis associats i que es faran internament en l'edifici, serveis associats a les cures, com pot ser infermeria, com pot ser gimnàs, com pot ser la cuina, cada projecte ho defineix. No? Al final, acaba sent una alternativa també a les residències de gent gran. No? És com una residència de gent gran, però que tots els serveis que van associats no decideix una empresa, no decideix l'administració, sinó que són les pròpies persones usuàries en assemblea qui decideixen quins serveis tenen. No? Ah, i evidentment també a preu de cost i amb un preu molt més assequible que les residències habituals. I tenint en compte la dependència que es pot tenir amb aquesta franja d'edat, amb les necessitats correcte. Que implica doncs, passar de certa edat. Cristina, José, moltíssimes gràcies, molt interessant. Enhorabona pel projecte de Cirerers, 35 projectes de cohabitatge que tenim en marxa a Catalunya, esperem que n'hi hagi molts més en el futur. Moltíssimes gràcies, enhorabona per la feina que feu des de Sostre Cívic. Que vagi molt bé.